Home, aviam, una persona perquè segueixi aquesta feina, primer de tot, una de les coses més importants és que l'hagi dit fer a casa teva. És una de les coses més importants. Que tu ja ho hagis vist de petit, que t'agradi, que ho sentis, que, no sé, que quan tinguis amb els gossos pues, tinguis l'afició de voler ensenyar aquell cadell que t'has quedat nou, que quan és l'època de parir les ovelles pues, tinguis l'intenció d'anar a veure els xais que han nascut aquell dia. Vull dir que ja de petit t'agradi això. Ja ho portis una miqueta per tu. Vull dir, era un segalet petit, de 7-8 anys, i el meu dissabte i el meu diumenge seran a seguir el ramat amb el meu pare. Terry, mare, pare! Quan va arribar l'edat dels 14 anys, jo el que vaig fer, quan vaig acabar l'EGB, va ser, bueno, no, decidir no voler estudiar. Jo vaig decidir que el que jo volia fer, que ho tenia de sempre molt clar, era seguir la feina que feia el meu pare, que era fer de pastor. M'agrada que la gent tingui coneixement d'aquesta activitat, d'aquesta feina, d'aquesta manera de viure. Que no sigui que veuen un pastor i sembli que sigui aquella persona que està fent allò perquè, bueno, poder no ha servit per res més. No, és una opció de vida. És una opció de vida que la persona, en un moment donat de la seva vida, ha triat poder fer aquella feina. I amb els pastors que jo conec, no la canviarien per res. Llepeus els dits, jo no sé què passa, però les últimes caminades a tot arreu tenim una bona taula. Es prendran per el que no som, eh? Home, poder però també mengem més que caminem ja, eh? Poder també és de bona senyal que la gent de poble siguem hospitalaris també. I oberts. Bé, doncs això de les coses que jo he après a fer són els serrons que jo porto amb el ramat, serrons totalment fets a mà, i després també el que faig són aquests collants, que són de fusta, que també amb el ramat em porto, que el fet de fer aquests dibuixos se'n diu musicar. D'això se'n diu un collant musicat, són collants de fusta de pi, gravats amb ganivet i llavors pintats. Pot viure? Sí. Sí que es pot viure. Amb dificultats. Amb dificultats. Perquè ja, tu no pots plantejar-te tenir un jornal fixe, diguéssim. Que tu diguis, jo cada mes cobraré X. No. Això no. Perquè, clar, és molt relatiu. És molt relatiu. Segons com vagi l'hivern, si tens un hivern dolent, clar, tens més gastos amb el ramat. Si el preu del xai és una cosa que va fluctuant, també. Totalment per les importacions que et venen. Clar, són coses que tu no pots controlar. No és una cosa establerta que diguis tu al cap de l'any hauràs guanyat tant. No, te l'has d'anar guanyant cada dia. És que això d'estiguer sol és molt relatiu, perquè tu pots estar envoltat de gent i sentir-te sol. I en canvi pots estar totalment sol a la muntanya i no tinguer la sensació de sol, de solitud, de... Saps? Vull dir, jo no he tingut mai la sensació d'estiguer sol, de sentir-me sol, més aviat. No l'he tingut mai, aquesta sensació. És una feina que a mi personalment em sap molt greu, em fa pena que es perdi. És una feina que, un cop la vius, sí que és dura. Sí que és una feina que et comporta moltes hores, sí que és una feina que hi ha de ser cada dia, que tens poques comoditats, però també és una feina que un cop la fas t'aporta molt, si t'agrada fer-la, clar.